Hola, bon dia, sóc Josep Grau, diputat de Convergència i Unió per Lleida. És la tercera legislatura que sóc diputat i he tingut un interès en venir precisament aquí, que és la casa d'on vaig néixer. És el lloc de treball durant molts i molts anys de la meva vida, perquè he conrevat les terres durant molts anys, i a més ara és el lloc de reunió de tota la família, i totes les celebracions familiars, totes les festes importants, les fem a dins d'aquesta casa. Aquí a Vilera on venien els vins també a batre el gra, i s'hi feia uns pallers que a més s'enfangaven perquè durés la palla tot l'any, i per tant veies el carro, les estris de treballar al camp, i records molt i molt bonics. Aquesta és una afició que va començar fa uns quants anys i és arrel de la meva etapa d'alcalde, perquè em van vindre els del club de clàssics perquè muntéssim una fira. I a partir d'aquí vaig començar a comprar totes les revistes que sortien, a aficionar-me amb ells, i al final a comprar algun cotxe destartalat. La feina meva és aixecar-me i sortir de sota el cotxe perquè hi ha una cosa que no funciona i s'ha de fer el manteniment, diguem, no? Però això també ajuda a viure, també ajuda a viure. Jo diria que Mollerús ha estat una ciutat de cabalers, precisament en el qual hi han confluït molta gent de la comarca i de molt més enllà a buscar la seva oportunitat, i l'ha trobat. I per tant, aquests són els que han fet entre tots a gran Mollerús. És que aquesta gendeta té història, perquè jo allà al mes de novembre, finals de novembre, quan vinc a buscar el diari, el seu pare agafa i em posa entremig dels diaris, em posa una capseta de cartó que hi ha l'agenda de l'any següent, perquè sap que sempre la porto al damunt i sempre hi prenc notes, i a part em fa l'agenda. Adéu. Els dimecres que no hi ha Parlament, rebo visites aquí a la seu del Consell Comarcal del Pla, visites dels alcaldes, reunions de treball amb el Consell Comarcal, ens repartim la feina, però jo sóc el veterano, per dir alguna cosa, no? Quines obres presenteu al Pla de Serveis? Bona tarda a tothom, anem a començar la comissió, donant en primer lloc la benvinguda a l'honorable conseller. En aquesta legislatura actual presideixo la Comissió d'Agricultura, participo com a membre de la Comissió d'Afers Exteriors i la Unió Europea, i a més aquí per vocació, perquè és una comissió que m'agrada participar-hi a més, i una comissió social que és la d'estudi dels discapacitats, i crec que són tres comissions que omplen perfectament la vida d'un diputat. El senyor Àngel Solano pel Partit Popular, el senyor Pané, ja vinc a sopar, ja vinc. El senyor Pané per Iniciativa i el senyor Robles pel grup Mix. El museu i el canal d'Urgell en si té un simbologisme especial perquè és la gran transformació d'aquesta zona. Aquesta zona era una zona pobra, no? Jo recordo ben petit que l'embassament d'Oliana encara no funcionava, que la matinada ens havíem d'anar amb el meu pare al canal a fer una cosa que era il·legal, que era posar uns troncs a baix al canal, la tercera sèquia, per desviar l'aigua cap a la sèquia que portava l'aigua a les nostres finques. Tota la meva etapa d'alcalde, jo seia una hora aproximadament a dins de la cafeteria, perquè sempre hi havia gent de la comarca que em venia a plantejar algun tema, ho fèiem la xerrada, i alcaldes, regidors, diguem, anàvem passant. Jo sempre dic que m'agrada més el carrer que els despatxos. Passejant, doncs et trobes una persona que t'explica un problema. Anem més volta de fulla. Bones festes, eh? Endavant, ànims. Adéu. Jo crec que això és molt, molt important, i això és el que de vegades enyoro de tota la nova generació política. El Granate. I no l'associo amb el Barça, eh? Sempre repeteixo el mateix, però això ho havia ben fet, això ho havia ben fet. L'últim, el darrer de tot, que el van recalar fa poques setmanes, és les primeres memòries del president Pujol. Un que m'agradava molt i ha marxat era el Piqué. M'entregaven un guardó, estava dalt d'un escenari, agraeixo el guardó, portava un peu de fusta, agraeixo el regal, feia així, i la figura del damunt salta, cau a les escales i es trenca. El moment que m'he sentit més ridícul a la meva feina.